Hola, bon dia. Soc Kèlia, de Relacions Ubuntu. Volia parlar avui del empoderament que cadascun de nosaltres necessitem per arribar a canviar la nostra normalitat. Ara, els que estan ahí fora ens parlen de la nova normalitat. Aquella que vindrà en breu, que sí, que ja estem de camí, que estem ja en la desescalada, a punt de desconfinar-nos. En una nova normalitat que jo no sé què vol dir. Voldrà dir que m'hauré de posar això cada dia que surti de casa? Sí? Com avui he fet? Quan he anat a comprar al poble? Precisament allà m'he trobat una amiga i parlaven d'això. Què és la nova normalitat? Qui ha d'inventar la nova normalitat? Jo la vull inventar també. No vull deixar en mans de ningú el poder que jo tinc per a canviar la societat. Perquè la societat són persones i les persones són les que, des del canvi, podem sumar per a aquesta nova humanitat. Una nova humanitat que sigui realment com a tribu de persones. És allò que diuen les relacions Ubuntu, aquelles que jo sóc persona perquè nosaltres som persones. Si actuem pensant en que només si nosaltres estem bé com a conjunt, com a persones, i en l'entorn on vivim, jo estaré bé, no podrem canviar la nova normalitat. Per tant, et convido a pensar i a reflexionar de que sí, podem empoderar-nos en els nostres fets, en els nostres sentiments, en les nostres relacions, les primàries del nostre microentorn i després les més llunyanes. Tenim poder, no deixem en mans de ningú aquestes decisions, perquè no actuar, no dir i callar també és una actuació sense poder. Ho podem fer. Moltes gràcies.